Fa aproximadament dos anys i mig, vam començar unes converses molt discretes i molt tranquil·les, unes converses que se van anar produint primer de manera bilateral, després de manera multilateral, i van acabar fructificant en un grup de treball que es diu la Taula del Consens del Delta. La Taula del Consens del Delta no deixa de ser un grup de treball format pels 7 ajuntaments del Delta de l'Ebre i les 2 comunitats de regants. I vam començar a treballar, com us dic, fa dos anys i pico, vam començar a treballar perquè des del Delta fa molts i molts i molts anys que som coneixedors de que hi ha una problemàtica i que o s'aborda aquesta problemàtica i es busquen solucions o el Delta acabarà desapareixent. Ens vam començar a reunir, vam començar a treballar, va ser quan aquest grup de treball li va encarregar a Rafa Sánchez com a especialista, com a tècnic referent en la matèria, li vam encarregar que fes un informe, fes un treball, fes un estudi, que bàsicament no li demanàvem un nou estudi, perquè jo m'atreveixo a dir que el Delta de l'Ebre és l'espai de tot l'estat espanyol més estudiat i més analitzat i més informat, i bàsicament el que li diem a Rafa de la Taula del Delta, li diem: recopila tots els estudis que hi ha, recopila tota la informació que hi ha, perquè està tot estudiat i està tot inventat, i marquem unes pautes i marquem un calendari de totes aquelles accions que farien falta que es portessin a terme per a com a mínim, frenar les problemàtiques que tenim al Delta de l'Ebre, problemàtiques de regressió, de subsidència, de desaparició d'espais de gran valor natural. Hem de tindre en compte que quan parlem del Delta de l'Ebre parlem de la zona humida o una de les zones humides més importants d'Europa. No estem parlant de casa meva ni de casa de Joan, sinó que estem parlant, per a mi, de casa de tots. És a dir, és un espai que tots voleu de fer vostre si no ho feu. Bueno, vam fer estos treballs, estos treballs se van anar presentant, per tant, a la taula, com vos dia, el grup prometor són estos 7 ajuntaments, evidentment, 7 ajuntaments en diversitat de colors polítics, és a dir, estem tots allí dins, en estos 7 hi ha colors de tots, los grocs, los rojos, los blaus, los carabasses no en tenim, però los tenim tots, ¿vale? estem tots allí i bueno, de moment mos portem bé, de moment mos portem bé, perquè tenim molt clar que l'important és los interessos de salvaguardar el Delta. Com vos dia, se fan estos treballs, anem a Madrid, al Ministeri, li presentem a la ministra els treballs que estàvem fent des de la Taula del Delta, que, insistixo, és una recopilació i diguéssim, ordenació i calendarització de tot allò que hauríem de fer, que després Rafa entrarà en matèria de què és. Vam anar a Madrid, vam anar a la Conselleria de la Generalitat a explicar-ho. A tothom els semblava perfecte allò que plantejàvem des de la Taula del Consens, era bueno, era factible, era possible, era, inclús consideraven que era necessari estudiar-ho, treballar-ho i tal. I recordo que quan sortim de la reunió de Barcelona, fent un mos abans d'agafar el cotxe per anar cap al Delta, estàvem comentant i vam dir: bueno, ara ja hem de fer el pròxim pas, que és, pues, tot això que hem estudiat i que hem presentat a uns i els ho agrada, hem presentat als altres i els ho agrada, pues, potser seria qüestió de que ens assentéssim tots a la vegada i, bueno, i allò que et toca fer tu, fes-ho, i allò que et toca fer tu, fes-ho, perquè si no, pues, bueno, podem estar aquí reflexionant sobre el que necessita el Delta tot el temps del món. Sorpresa nostra, desagradable, però no hi mal que por bien no venga, diuen a casa meua, que mos ve la tempesta Glòria. ¿Vale? Tempesta Glòria fa totes les destrosses que fa, no vos he d'explicar perquè ha fet destrosses a tot el litoral català, és a dir, aquells 500 quilòmetres de costa que al principi diem que els hem d'aprofitar per a disfrutar-los i per a traure rendiment, pues, Glòria los va fer pols en molts aspectes, també al nord, a la Tordera i això, però el Delta mos va trinxar.
ens va trinxar desapareixent totalment zones naturals, com és a la Marquesa, a la part nord del Delta, com és la Barra del Trabucador, a la part sud i al terme de la Ràpita, la illa de Buda, camps d'arrossos inundats en aigua de sal. Bueno, en definitiva, un conjunt de desperfectes, podem dir, que són aquells que la taula del Delta i que en gran part el territori del Delta de l'Ebre feia anys i panys que estàvem dient que si no es feia res passaria. Per tant, la Glòria, en el cas del Delta de l'Ebre, el que ha fet és posar damunt de la taula allò que ja sabíem que acabaria passant. Sí que és veritat que ens pensàvem que acabaria passant d'aquí 15 o 20 anys o 25, i no, ha passat ja. És a dir, ha passat a principis del 2021, tenim la realitat i tenim de que el Delta de l'Ebre és un espai molt fràgil, el Delta de l'Ebre és un espai que com a conseqüència de l'acció humana, perquè el Delta de l'Ebre no hem de perdre de vista que diguéssim, va naixent i es va transformant i es va fent gran i va agafant la seva morfologia com a resultat dels sediments que portava el riu Ebre al llarg de molts i molts i molts centenars d'anys. Com a conseqüència de l'acció humana se van posant tots els embassaments que s'han anat posant per tota la conca de l'Ebre, els sediments no baixen, per tant el delta comença a perdre força, pa postres aquí se li afegeix tot el que és el canvi climàtic, l'augment de temporals, l'augment del nivell del mar i tot això fa un còctel que va, diguéssim, degradant el delta. I el Glòria el que fa és accelerar brutalment aquesta degradació del delta i ens planteja la fragilitat important que tenim al delta. I me'n recordo que el dimarts del temporal del Glòria jo estava baixant de Barcelona, que arribàvem de Düsseldorf, precisament del Saló Nàutic de Düsseldorf, i parlava per telèfon en Rafa i jo li deia, dic, Rafa, tot i el drama del moment, hem d'aprofitar aquesta oportunitat per a conscienciar a tothom, i quan dic a tothom, bàsicament dic a les administracions competents, en aquest cas a l'administració de la Generalitat de Catalunya i a l'administració del Govern de l'Estat, per a que allò que nosaltres fa anys que diem que passarà i que fa dos anys que aquesta taula està treballant i han fet un document i que havíem de començar la fase d'anar a explicar a uns i a altres perquè ho comencessin a executar, dic, ara ja no farà falta que ho expliquéssim perquè ja ho han vist en els seus propis ulls. Els seus propis ulls són que en aquests moments el delta tenim zones que o s'actua de manera decidida i de manera valenta en les mesures que ara Rafa vos explicarà, o difícilment tornarem a tindre aquell delta que tots coneixeu, que tots, suposo que molts, heu baixat a disfrutar, a passejar, a disfrutar de les vostres famílies, de les vostres persones estimades, i des de la Ràpita, com a alcalde de la Ràpita, jo vos animo a que això no ho deixéssiu de fer, perquè ara, més que mai, és quan el delta de l'Ebre, que està al sud de Catalunya, ha de ser aquell espai medioambiental estimat, desitjat i defensat per tots els catalans i catalanes, en definitiva, per tota la societat, perquè, com dèiem abans, el delta de l'Ebre és un dels espais medioambientals amb més valor del nostre entorn. La meva presentació serà una mica una reflexió des del territori, molt des del territori, de com a vegades ens trobem sols al davant dels grans reptes del futur i que necessitem realment el suport de tots. I a vegades no només és un suport de que tingueu bona sort, sinó també això d'anar parlant, d'anar passant la veu dels problemes que té el Delta i de l'urgència que tenim de solucionar aquests problemes. La veritat és que el Glòria va posar en evidència el que comentava Josep i és la fragilitat que té el nostre delta al davant del mar, no? Tenint un delta molt debilitat després de dècades i dècades que se li ha tret la força que tenia el seu riu, portant aigua, portant sediments. I això perquè, si tu és una mica, aquí estaria el mar i això seria el delta. Això, tot el que entrava en el mar directament, va ser
ja sabeu que és una tempesta que ha batut rècords, rècords a nivell de l'alçada de la onada, rècords a nivell de la duració que ha tingut, i això s'ha traduït en tot el temps que ha estat passant l'aigua des del mar a dins del delta. Com sabeu, doncs aproximadament unes 3.000 hectàrees van quedar inundades per aigua marina, fonamentalment en arrossars, i tot això doncs va suposar un impacte molt important per l'activitat econòmica de l'arròs, però també a nivell d'infraestructures. Algunes infraestructures clau van quedar afectades, i bueno, doncs també tot el paisatge que tenim del litoral del Tai, com a aquesta regressió importantíssima en aquest event, doncs realment doncs va fer el cor molt petit de la impotència al davant de quan el mar diu que aquí estic jo, no? Bueno, i això ens va passar, i després del temporal, pues, i ara què, no? I una mica pues, és lo que comentava Josep. Nosaltres aquestes situacions d'inundació, de tempestes que entraven al delta, ja les coneixien des de fa temps, quins són els punts més vulnerables de la costa, i perquè us fixéssiu una mica de com ha fallat una mica tot a nivell de predicció, el que veieu aquí en blau seria quina seria la inundació en una tempesta, la de baix de tot, en una previsió d'una tempesta en un període de retorn de 100 anys, és a dir, la tempesta més gran dels darrers 100 anys que inundaria el delta, doncs us he de dir que tot això va quedar absolutament falsejat per la realitat, que va anar molt més enllà de la predicció que feien aquests models, no? La veritat és que el delta pateix una situació de pèrdua permanent de superfície. Ara parlarem una mica de les causes, però tenim una regressió molt greu, la més greu que tenim a tot el litoral català i a tot el litoral espanyol, no? Tenim la zona de la platja de la Marquesa, en el midelta de l'esquerra, de dalt, que tenim un retrocés d'uns 3,5 metres cada any. Això estem parlant de més de 50 anys en aquestes tasses de retrocés. I l'illa de Buda, un espai natural de primer nivell, pues 12 metres cada any estem perdent d'aquest espai, no? Però realment, quan ja realment surt l'alarma social, és quan se fan una predicció a aquests models que han fallat, perquè s'han quedat molt curts, i veient aquesta inundació, què passaria si no fem res en els propers d'aquí al 2100, pues que suposaria en promig aproximadament la meitat de la superfície del delta quedaria per sota el nivell del mar, no? Això crea una alarma social extraordinària a tots els nivells, perquè imagineu-vos que aquesta situació pues, nos convertiria en el que diuen a vegades els primers exiliats climàtics d'Europa. És a dir, perderien el nostre espai, aquí en aquest espai, no, ni l'activitat econòmica, produiria un col·lapse de tot el que seria la societat del taigà tal com la coneixem avui mateix, no? I a partir d'aquí, alguna de les reflexions que fem és que com un espai que té el cúmul de figures de protecció ambiental més gran d'Europa, com és possible que en aquest espai no poguessin fer res per tratar de salvar-lo? I això és una reflexió que ens porta també pues, a veure què està passant, no? I per això jo ara posaré 3 o 4 diapositives perquè us fes una idea de la indefensió del delta i per què neix la taula del delta, la taula de consens per delta. Perquè el primer exemple lo tenim en el que seria el risc d'inundació marina. A nivell de tota Europa hi ha una directiva que és per la reducció del risc d'inundació, tant fluvial com marina. Són plans que se fan a totes les conques i totes les demarcacions europees que s'envien al final a Brussel·les per la seva revisió i que han d'assegurar que en aquells espais que hi ha un problema d'inundació, un risc d'inundació, s'hauran d'adoptar mesures per reduir aquest risc d'inundació. En aquest mapa que veieu aquí, el color groc simbolitza què és el que seria la inundació del delta de l'Ebre al davant d'un temporal semblant al que hem passat i de cara al futur. I el que sorprèn realment, perquè el diagnòstic veiem que és bastant encertat en la imatge que veien al començament, però el que sorprèn enormement són les mesures i la dotació econòmica
que se dona per reduir el risc d'inundació en aquesta zona. Com veieu, estem parlant del programa de manteniment i conservació del litoral, estem parlant de 100.000 euros, les mesures de restauració de la franja costanera, 250.000 euros en 6 anys, no hi ha diners pressupostats per mesures estructurals o obres d'emergència, que estem parlant d'un milió d'euros a l'any. Com comprenereu, això és absolutament ridícul per els problemes que tenim al davant, com hem vist ara mateix en el cas de la tempesta Glòria. Per tant, aquí veiem que no hem de posar les piles, perquè els instruments, sí que hi ha una directiva europea que està al nostre favor per tratar de pal·liar, de reduir aquests impactes d'aquestes inundacions marines en el delta, però, per una altra banda, el que és la implementació d'aquestes directives en els instruments formals resulta que estan fallant. I aquí, a vegades, nosaltres us hem de dir que inicialment no comulguem amb ningú, amb ningú a nivell d'administració. Nosaltres vegem per el delta de l'Ebre. Hi ha una cosa que segur que Josep, però perquè sap que és una cosa que nosaltres parlem a dins de la taula, nosaltres tenim una preferència, tenim unes prioritats quan parlem de la taula, i les prioritats és delta, taula de consens, municipis i partits. És a dir, per nosaltres el més important de tot és el delta de l'Ebre. Pensem que l'instrument és la taula de consens, que els ajuntaments han sigut extraordinàriament generosos per considerar no les seves problemàtiques particulars, sinó les problemàtiques del delta. I que, per suposat, l'important és l'acció, independentment de qui governi, quin governi, l'important és trobar aquestes actuacions per poder salvar el delta. Per tant, aquestes són unes coses que ens donen especial força. I al davant de tant de l'administració catalana com l'administració de Madrid, quan hem de dir aquestes coses de la insuficiència en la dotació econòmica, la parlem sin ningú tipus de complexes, perquè estem per solucionar els problemes que tenim i no per quedar bé al davant de ningú. Això sí, sempre intentem ser molt positius, en el que a vegades hem parlat, en un lideratge amable, de no volent una confrontació directa, però sí, ens hem de posar a treballar perquè les coses funcionen bé. Això que veieu que passa amb aquesta directiva, que és clau per al delta de l'Ebre, és una directiva europea, i com es fa la transposició aquí, hi ha responsabilitats compartides. Hi ha responsabilitats compartides de part de l'Estat i de part de l'administració catalana. I nosaltres el que demanem és que una i altra que comencin a treballar en sèrio si tant s'estimen el delta com estem segurs que se l'estimen. Tenim més problemes, això no ho veieu massa clar, no importa. Tot això són diferents llacunes que tenim al delta de l'Ebre, i pot ser que el més important, això, hi ha una directiva europea, una altra vegada més parlem de directives europees, que diu com estan, com han l'objectiu de conservació a nivell de tota Europa. Com veieu aquí, tots són Bs, que vol dir que tot està bé en el delta de l'Ebre, i per tant, quan parlem d'actuacions de medidas, vol dir que no s'ha de fer res perquè tot està bé. El qual contrasta radicalment amb la realitat que tenim de les nostres llacunes, que s'estan salinitzant per la pujada del nivell del mar, perquè ja no tenim tant aigua dolça que entra en les llacunes, tenim problemes de canvis d'hàbitats en els caçadors, en els pescadors, etcètera, etcètera. I, de nou, una realitat que sembla que és paral·lela a la nostra. Sembla que hi ha dues realitats, de los que vivim allí i de lo que formalment surt a nivell d'administracions, i que aquests plans precisament s'envien a Europa per dir com està el delta. Con lo cual, per nosaltres, és una situació d'indefensió. És una situació d'indefensió en el sentit que els problemes que tenim no estan identificats. I, per tant, com no estan identificats, no se proposen solucions per solucionar aquests problemes. De manera similar, ens passa amb els hàbitats i espais d'interès comunitari. Veieu tot això, vol dir que el delta està estupendo, està meravellós, i, per tant, no hem de fer res. Quan la realitat és que la regressió que tenim està amenaçant espais d'alt valor ecològic, que cada any perdem un percentatge important d'aquests espais. Arriba un moment en què diem, però el delta de l'Ebre té, a més a més, una figura de protecció que no compta cap humedal.
cap zona húmeda a nivell de l'Estat, que és una llei estatal, la disposició addicional desena del Pla Hidrològic Nacional, que parla del Pla Integral de Protecció del Delta de l'Ebre. Una altra eina importantíssima que ens permetria abordar tota la problemàtica que tenim en el Delta de l'Ebre a nivell de la seva integritat física també, perquè parla específicament d'això. I el que veiem és que sí que és veritat que va haver un impuls inicial al 2000 en inversions importants, però que aquestes inversions, doncs quan parlem de filtres verds, que era per millorar la qualitat de l'aigua, mai han funcionat. I s'han gastat, al final, aquests filtres verds, 20 i pico milions d'euros. Quan parlàvem d'una xarxa d'indicadors per saber com funcionava el Delta de l'Ebre, estem parlant d'una xarxa d'indicadors que va costar 12 milions d'euros i que mai ha operat tampoc. I s'han gastat aquests diners. Quan parlem de la connexió de les llacunes amb les badies, es pensava que fent una millora de connexió a les badies, a les llacunes, això ha comportat la salinització de les llacunes en un problema ambiental extraordinari. I estava fet amb bona intenció. Però una altra vegada nosaltres parlem de les coses que es fan des de Barcelona o des de Madrid i no se compten la gent del Delta. Una altra vegada més tenim que ja no podem parlar de que no s'han fet inversions, sinó sí que és veritat que s'han fet inversions, però aquestes inversions moltes vegades no han donat els fruits que esperaven. Per tant, també generen frustració a nivell de territori, perquè els problemes importants no se solucionen i veiem com se van gastant els diners i en el Delta al final no passa res de res. Dins de les polítiques també que ens afecten directament, això seria un pla, escolteu, això estem parlant de desembre de 2018, estem parlant d'ara mateix, que això ja portem dues dècades, de quina és la visió que es té des de Madrid dels problemes de regressió que tenim. Això, el que veieu, un canvi de color, aquesta línia que veieu aquí de color vermell, serien 500 metres des d'aquí fins aquí. Quina és l'opció que es planteja des de Madrid amb bons ulls des de Barcelona? Tot aquest espai d'aquí el comprem, ho fem públic i allà veurem, tenim 50 anys perquè el Delta per anar perdent aquest territori, perquè ningú es queixarà, perquè és terreny públic, és de tots, sense tindre en compte que en realitat ho estem perdent tots. El que no se queixi no vol dir que no tinguessin aquesta pèrdua. Doncs això és un dels altres temes que des del territori diem que no. No pot ser donar per perduda aquesta batalla si hi ha opcions per preservar el nostre Delta. Per tant, una altra vegada estem en batalles del Delta, la gent del Delta, contra administracions que sembla que no acaben de veure els problemes que tenim. Un altre exemple, i en això ja vaig acabant aquesta part, seria l'illa de Buda. L'illa de Buda, aquesta llacuna que hi ha aquí, és la que té aquest retrocés de 12 metres cada any. L'illa de Buda concentra el 60% dels ocells hivernants, anàtides hivernants al Delta de l'Ebre. És un espai, probablement un dels grans tresors que té el Delta de l'Ebre, per la concentració d'aus que té i de flora i d'altres espècies de fauna. Doncs bé, aquest espai tan extraordinari, aquest pla integral de protecció redactat des de Madrid en la benentesa de Barcelona, al final diu que l'estratègia de deixar evolucionar lliurement la línia de costa probablement suposarà la desaparició de l'illa de Buda i de l'Alfacada, espais fonamentals per la bifauna del parc natural. Això que veieu és literal el que diu aquest pla integral de protecció. Per tant, nosaltres pensem que protecció no sabem de què, perquè els espais que més estimem estem dient que no passa res si els perdem. Per tant, és tota aquesta situació d'indignació per la que neix la taula de consens del Delta. O sigui, no pot ser. I volem passar de la resignació a l'acció. Per una vegada volem tindre la iniciativa i volem tindre una veu i marcar un camí clar per solucionar els problemes d'aquest Delta, que coneixem molt bé quins són els problemes i segurament també quines són les solucions que necessitem. Bé, nosaltres, com deia abans, és una visió crítica des del territori. Nosaltres volem ser una veu que marqui el camí cap endavant, perquè moltes persones, moltes institucions, moltes entitats
ja no s'han dit cap a on hem d'anar i veient que el camí, l'únic que hem fet és recollir aquestes veus i marcar el camí cap endavant. Evidentment, tenint aquesta component tècnica que necessitem, però també en una actitud molt, molt col·laborativa i molt, molt proactiva. Si una cosa tenim clar també és que quan som capaços de posar alguna cosa al damunt de la taula, al davant de l'administració, si és algo sensat, si és algo que té un acord del territori, les administracions no tenen més remei que dir que sí i anem a treballar. Perquè l'evidència dels problemes del Delta pues ja els hem vist. I, per tant, si el que demanem són un conjunt de mesures que són sensates, al final ningú pot dir que no. I públicament pues és el que hem vist, que quan vam fer la presentació, pues les més elevades institucions de Catalunya, el president, els grups polítics, totes les institucions estaven representades allí i ens van avalar aquesta visió i aquesta necessitat de començar a treballar de veritat per salvar el Delta. Què és el que nosaltres anomenem el Pla Delta? El Pla Delta, que sobretot hi ha una frase que a mi m'agrada molt de dir, i és propostes d'actuacions consensuades des del territori. I aquesta frase diu molt. Primer, perquè nosaltres proposem actuacions. Com deien abans, durant molt de temps hem estat parlant i discutint sense arribar a proposar coses que hem de fer al Delta. Per tant, des de la taula de consens, nosaltres parlem d'actuació. Està molt bé tot el tema de la conscienciació, està molt bé tot el tema de la planificació, de tot el que vulguéssim, però nosaltres volem actuacions. I un tema fonamental per tot el que hem vist d'abans és propostes consensuades del territori. No només volem proposar quin és el camí que hem de seguir, sinó que a més aquest camí volem anar al costat de qui lo ha de portar. Perquè si no estem al costat, al final moltes vegades hi ha desviament i no acaben sortint les coses tal com nosaltres pensem que s'han de fer. Hi ha un tema fonamental que és la nostra visió. Evidentment, vivim en un espai extraordinari on hi ha una integració entre el que és la vida, el component natural i el component socioeconòmic que ha donat lloc a un espai, a una cultura, a un patrimoni, a un estil de vida que és el delta. I aquest conjunt és indissociable, l'home i la natura. I ni una cosa ni l'altra seria igual sin aquesta integració que tenim tan fort. Nosaltres quan parlem de per què volem intervenir al delta, pues volem intervenir evidentment perquè hi ha persones, evidentment perquè hi ha activitats econòmiques i béns que hem de protegir, però també no tenim cap dubte de que hem de protegir i restaurar els sistemes naturals, l'entorn en el qual nosaltres estem vivint. Aquesta situació és la que hem vist en el pas de la tempesta Glòria, pues que la vulnerabilitat que tenia, i en aquest context és en el que nosaltres pues, tenim identificades quins són els problemes més rellevants. Això és una estació de bombament. Aquí estaria el mar. Com veieu, tot això és sorra. Aquesta estació no va poder treure l'aigua que hi havia dins del delta, i perquè us fes una idea, aquesta és l'estació de Pal. L'estació de Pal treu l'aigua de la meitat de l'hemidelta de l'esquerra. És a dir, quan això passa, no podem evacuar l'aigua que hi ha aquí. I això vol dir l'increment de la superfície d'inundació i tota l'afectació que hi ha a nivell de població, a nivell de infraestructura, etc. Per tant, quan parlem de la vulnerabilitat que tenim, parlem d'un sistema físic, però també parlem d'unes infraestructures que fan que el delta funcione com funciona i que és com és a partir d'aquest funcionament de la intervenció humana. Aquí, això que veieu de color vermell són zones del delta de l'Ebre que estan per sota del nivell del mar. Què vol dir? Que quan la primera franja que tenim aquí de protecció del delta, aquesta franja se trenca, el mar entra, però a més entra i entra i entra perquè estem a sota del nivell del mar. Per tant, aquesta és la gran vulnerabilitat que tenim, a part la tempesta, els forts vents i l'onatge que tenia pues va causar un impacte molt important en l'aqüicultura. Com sabeu, també se va trencar la barra, el cordó, aquest seria el cas de l'illa de Buda. Això, imagineu-vos, aigua dolça, més o menys, quan entra el mar,
canvien les característiques fisicoquímiques, això vol dir canvi de la vegetació, de l'hàbitat de determinades espècies, per tant, impacte ecològic també. Quan parlem de defensar el delta, parlem de defensar al davant d'aquesta situació, parlem de l'activitat econòmica, l'infraestructura, però parlem també de la natura, que també es veu greument afectada. I nosaltres, des de la taula de consens, doncs tenim tres acords que va ser l'arranque per diguéssim, començar a treballar. Que són tres acords que entenem que són molt importants quan parlem de la morfologia, una mica en contraposició a el que seria anar cap enrere sense fer res, l'estratègia de retrocés, nosaltres diem que com a mínim hem d'intentar mantenir la morfologia, evitar la regressió que tenim al delta. No és acceptable anar cap enrere sense fer res més. No? Aquest és un punt bàsic i a partir d'aquí veiem que hi ha dos grans línies de treball per poder solucionar els problemes del delta davant de la regressió i la inundació. Un, el restabliment dels sediments. Sabeu que el delta, nosaltres els que vivim al delta ho tenim claríssim, el delta, un delta mai pot renunciar a l'aigua i als sediments, perquè som això, aigua i sediments. Per tant, sempre lluitarem per l'aigua i els sediments. Però això no vol dir que siguéssim conscients de que és una solució per tal com està l'estructura hidràulica en tota la Conca de l'Ebre, que és un tema complicat i que no serà d'avui per demà. I com no serà d'avui per demà, necessitem altres mesures d'aplicar en el territori, que són mesures urgents per tratar de solucionar aquests problemes que tenim avui dia i que veiem com cada vegada ens fiquen més en vulnerabilitat al davant d'aquestes tempestes del mar. No? Per tant, dues grans línies d'actuació. Sediments, sí, sempre l'hem dit, hem de començar a treballar en urgència, sí, però també altres actuacions, perquè si no, quan arriben els sediments, probablement ja no tindrem delta. I això és algo que entre tots hem d'evitar. Hi havia un debat molt interessant, i és que quan nosaltres diem que cal mantenir la morfologia actual, va haver durant anys un debat que al meu pensar va ser molt estèril. I és perquè molta gent pensava que quan la taula de consens parlava de mantenir la morfologia estaven parlant d'aquest tipus de litoral. Aquest tipus de litoral que són mesures dures que ningú vol per el delta de l'Ebre. I això va ser una cosa que van tindre que explicitar, de dir, no, el nostre delta lo volem protegir, però no volem un delta així, volem un delta natural, però hi ha alternatives per poder buscar aquest delta més natural. I ja veurem quan aquest discurs que hi havia, i que, bueno, és que quan dieu que voleu protegir el delta, el que voleu és ficar roca, ciment, etcètera, l'estudia, no, de cap manera, la taula explícitament diu que aquest model de delta no lo vol. I el que sí que és veritat és que hi havia un problema que tenia moltes vegades l'atenció. Això que veieu aquí al mig és Los Vascos. És un restaurant que hi ha allí que a partir del 2000 i algo se va col·locar una escollera com una insígnia de la protecció del delta al davant de la inacció de les administracions i com el delta cada vegada anava perdent territori. Bueno, pues aquí això ha donat discussions perquè molta gent pensava que quan parlaven de protegir el delta era algo així com estava en los bascos. Però nosaltres la reflexió és diferent. La reflexió que nosaltres fem és que en el 56 la platja, el que era la platja, el mar estava a 200 metres de los bascos. En los 90 lo tenien a 50 metres. En el 2000 la tenien a 20 metres. I en el 2004, la platja, ja no tenien platja i els bascos se quedaven directament tocant el mar. La nostra reflexió no és que nosaltres, si algú ha fet legítimament aquesta defensa de la seva propietat, sinó com és possible que la inacció de les administracions hagin permès que tot això ha succeït sense fer res. I a sobre semblava que els problemes, moltes vegades, moltes veus que arribaven, és que els problemes són els bascos, és que els problemes són els arrossats que estan en primera línia. No, els problemes no són ni els bascos ni els arrossats. El problema és que no s'ha fet res. I ara els bascos estan davant del mar
després estarà el Arrossar, després estarà del Tebre i després estarà tot el delta cobert per l'aigua. Per tant, el plantejament és un altre diferent. No és que nosaltres hem d'anar cap enrere, sinó el que hem de fer és trencar en aquesta situació. Bueno, i això és el que nosaltres plantegem a les dues administracions. Escolteu, que són coses que plantegem a la ministra, al conseller, i diem, bueno, hi ha dues estratègies. Tenim clar que necessitem 200 metres de platja, però hi ha dues possibilitats. O anem cap enrere o anem cap endavant. Són dues estratègies. Bueno, doncs pues aquí nosaltres el que proposem és per què no anem cap endavant i recuperem part d'aquests ecosistemes que hem perdut. I això és el plantejament que se fa des de la taula i que pensem que el territori, la gent que vivim aquí, tenim molta legitimitat per plantejar què és el que s'hauria de fer, què és el que volem que se faci. Una altra cosa després és tècnicament si s'haurà de fer d'una manera o s'haurà de fer d'una altra. Els costos que tindrà una opció o que tindrà una altra opció, que estem treballant en això i que ara donaré dos pincelades. Però el tema està en que des de Madrid o Barcelona no podem decidir unilateralment que s'ha d'anar cap enrere i pensem que el territori, la gent que vivim allí, pues hem de dir alguna cosa al respecte. Bueno, com parlava abans, pensem que una solució estructural seria l'arribada de sediments des de los embassaments a tota la plana deltaica i la seva distribució com un element clau fonamental per solucionar els problemes de regressió que té el delta. Això ho tenim tots claríssim, però des de la taula el que diem és una cosa que pensem que té molt sentit comú. Nosaltres probablement a Barcelona no s'arriba a aquest debat, però és un debat que està molt arrelat allí en el delta de l'Ebre. En el tema dels sediments hi ha defensors extraordinaris i hi ha detractors extraordinaris també. Aquest és un tema que està allí. Nosaltres diem, a veure, hem de posar una mica de sent. Perquè moltes vegades l'escepticisme pues, ve de que realment pues, se parlen de coses puntuals i sent una cosa per aquí, una altra cosa per allà i al final ningú se creu el tema del sediment. Però en part per què no se creu el tema del sediment? Perquè portem 20 anys parlant de sediments i no hem avançat ni un mil·límetre per solucionar el problema dels sediments. I això genera escepticisme a la gent. I nosaltres el que diem, no, s'ha de treballar el tema del sediment, però s'ha de treballar en rigor, amb molta serietat i amb molta responsabilitat. Amb molta responsabilitat perquè igual de irresponsable és no pensar que és una solució, com és irresponsable pensar que és la solució de tots els mals que té el delta. Per tant, ahir hem de posar molt de sentit comú. I el que diem és que efectivament s'han de fer uns estudis tècnics, els estudis econòmics, els impactes ambientals, l'eficiència de les diferents possibilitats per al transport de sediments, que no és gens fàcil, la funcionalitat i la viabilitat a la infraestructura existent, que tenim en els embassaments, i bueno, tot això al final, els costos econòmics, de quant costarà això. I nosaltres tot això el que diem és que urgentment, la taula de consens diu urgentment, i ho explicita així, s'ha de fer un pla de gestió de lo que serien els sediments fluvials. No serveixen proves puntuals, no serveixen estudis parcials, necessitem tindre clar un full de ruta i això quan costarà. Perquè si no estarem perduts en això de los sediments, i passarà una dècada, i dos, i tres, i encara estarem esperant los sediments. I aquest temps el delta no ho té. Bueno, és un tema bueno, pues que hay que quantificar, hay unas primeras estimaciones y bueno, pues en realitat nos preocupen algunes coses, sobretot perquè veiem que l'embassament de Riba-roja, que és el d'on se poden treure aquests sediments, el volumen de sediments no és massa elevat per les necessitats que té la delta. Penseu que estem parlant de 500.000 metres cúbics, la erosió, la pèrdua, la regressió que tenim al delta, 500.000, és una xifra fàcil de recordar. Hi ha a l'embassament de Riba-roja hi ha 15 milions, per tant tenim en teoria per 30 anys els sediments que hi ha aquí, arriben poquet. El problema que tenim, i per això pensem que hem de parlar amb molta serietat i responsabilitat, és que de lo que nosaltres necessitem aquí són sorres, o sigui, els gins i els gilers no eviten la regressió, necessiten sorres, i quan veiem quin és el percentatge de sorres és relativament petit el que té l'embassament de Riba-roja i per tant un 10% imagineu-vos que tindrà pues, més o menys 1,5 milions de metres cúbics de sorres, en la qual cosa
bueno, necessitem més sorres de la conca, això és una altra dificultat que tenim, però volem ser realistes. És que no serveix de res en generar falses expectatives de que la solució està en els sediments de Ribarroja. Nosaltres volem anar amb xifres que són serioses, amb solucions reals, amb quina eficàcia tindran aquests sediments per solucionar els problemes que tenim, perquè nosaltres ho tenim clar, el problema és la regressió. O sigui, portar sediments és un instrument que tenim per solucionar el problema que tenim, però el problema és la regressió. I si aquests sediments no són suficients, doncs necessitarem alguna cosa més. O necessitarem treballar a nivell de conca, necessitarem alguna cosa més. Hi ha un tema en el qual nosaltres plantegem, i és que, bueno, evidentment, la primera mesura en la que s'ha de treballar seriosament de manera urgent són els sediments fluvials, però pensem que hi ha altres actuacions que en el Delta de l'Ebre pues, podrien encaixar molt bé. I és quan parlem del nostre model integral de protecció. Això que quan parlem del model integral de protecció, que estem dient? Estem dient que podem ampliar amb l'aportació, amb la gestió de les sorres, perquè els sediments al Delta de l'Ebre no es perden. L'erosió que hi ha en una part del delta, hi ha una deposició en una altra part, per tant...